Aquest 17 de març del 2022, IBAE ret homenatge al teixit empresarial de la Foia de Castalla en resposta a la seva tasca durant els dies més durs de la pandèmia. La majoria de les empreses d'aquesta zona van ser considerades essencials arreu del món, adaptant els seus productes per fer material sanitari i de primera necessitat. Diguem que les pantalles facials va ser la punta de llança, però degut a això doncs ja totes les empreses, en la medida de lo possible, doncs vam posar en marxa i la veritat és que va haver una col·laboració molt important. I, bueno, i ja dic, el primer que es va fer va ser la pantalla, no? Però després evidentment van vindre altres temes com sulfatadores, com el que podia elaborar bates de plàstic per sanitaris, en fi, una quantitat innumerable de productes que sense tindre coneixement en gran manera, pues, bueno, després les mascaretes que tots estem portant, al principi sabeu que es feien que si en les cases, que si tal, després ja es va produir en sèrie, que era el que importava, no? que arribara a moltíssima gent en el menor temps possible, perquè senzillament la gent estava morint-se. A Xina de cru era la realitat, no? Com a convidat d'honor està del conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, Rafa Climent, qui ha destacat la capacitat que té la Foia de Castalla per a reinventar-se. És un goig i un orgull el veure que la Foia de Castalla en el seu conjunt hagi fet una aposta molt decidida per la indústria i després la capacitat que la mateixa indústria pues, ha tingut en aquesta pandèmia per a reinventar-se, per a emprendre nous projectes i a més demostrar la seva solidaritat. No? Vull dir, aleshores ha ajudat pues, a salvar vides, que és allò fonamental en la nostra societat. I no tinc prou paraules d'agraïment com a conseller d'Economia Sostenible a la indústria de la Foia, a IBAE, al seu president, a la seva junta i als seus associats per la tasca que han vingut desenvolupant. Fa 2 anys que va començar la pandèmia, però durant 2 anys no han deixat de treballar en eixa reinvenció i readaptació dels seus productes, en definitiva per a millorar la vida de la gent, no? Posar en valor la indústria de proximitat, posar en valor que hem de produir així per a poder arribar al món i fer factible que aquesta producció pues, genere benestar, genere riquesa i cohesió social, no? Per a que tot el món pues, puga viure de la manera més digna. I per tant, torno a repetir, gràcies al sector empresarial de la Foia de Castalla i tenim un repte per davant i és seguir reinventant-nos i seguint adaptant-nos a les circumstàncies que venen donades ara en aquests moments per una nova crisi provocada per una guerra que no volem ningú, però que tenim així i que tenim que abordar de la millor manera possible. Però estic segur que se n'eixirem d'esta igual que se n'hem eixit d'altres. Per a concloure l'acte s'ha descobert el monument que fa homenatge a totes aquestes empreses. Un monument que està composat pel primer molde de pantalla facial, gràcies als quals es van poder protegir molts dels sanitaris que estaven en primera línia de batalla.